Bon dia a tots i a totes. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada a la jornada Justícia Juvenil en Perspectiva de Gènere, Reptes de la Intervenció. M'acompanya a la mesa i saludo a la Núria Balada, directora de l'Institut Català de la Dona, i a Naman Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima. Abans d'iniciar la jornada, vull tenir un sentit record per la Pilar Heras, directora general d'Execució a la Comunitat i Justícia Juvenil, que ens ha deixat molt recentment. La Pilar va ser una dona compromesa amb la feina que feia, amb la reinserció i educació dels joves, i impregnava tota la seva actuació amb una mirada progressista i feminista. Pilar, avui més que mai et trobarem a faltar. Ens has deixat un gran buit, que serà difícil d'omplir, però nosaltres volem dir que ens comprometem a continuar tirant endavant la feina i els projectes pels que vas lluitar. Ella va ser la promotora de l'inici del contacte amb l'Institut Català de la Dona, que en l'àmbit de la justícia juvenil es va concretar l'any 2016 en la celebració dins el programa Estimar no fa mal de la primera jornada de gènere, perspectiva de gènere a justícia juvenil. Aquella jornada va posar de manifest la importància de la sensibilització i capacitació dels equips professionals per integrar la mirada de gènere en les seves propostes. I alhora es va enfatitzar la seva relació amb la prevenció de les relacions abusives i violentes que es poden consolidar entre els adolescents. Seguint el fil d'aquella primera jornada, amb aquesta segona jornada es pretén obrir una mirada crítica i reflexionar sobre el significat de la igualtat i sobre la construcció social dels estereotips en relació al gènere. El caire transversal de la temàtica que es tractarà la jornada ens ha fet comptar amb públic destinatari de l'activitat, però també a professionals com els de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, professorat universitari i estudiants de Criminologia, Dret, Educació Social, Pedagogia, Psicologia i Treball Social i altres professionals i estudiants interessats. Sense entrar en el fons del contingut de la jornada, es vol recordar que es comptarà primer amb la conferència inicial a càrrec de la professora de Sociologia de la Universitat de Girona, Cristina Sánchez, la construcció social de la desigualtat i la construcció del gènere, la qual, sens dubte, no ens deixarà indiferents. Recordem aquí les paraules arran de la primera convocatòria de vaga feminista del passat 8 de març del 2018. La desigualtat és coneixement científic provat i comprovat, no opinió, no sentiments, no voluntat. Tot seguit, gaudirem d'una de les dues performances de la jornada, de les quals, donat el seu caire d'improvisació i de sorpresa, no us podem avançar. Tampoc ho podria fer-ho. A continuació, el programa preveu dues taules rodones per a la reflexió del tot interessants. La primera, amb el títol Perspectiva de gènere i doble judicis, amb la participació de dues expertes de camp, la Carla Vall, advocada penalista especialitzada en l'abordatge de les violències masclistes, i Mireia Caselles, psicòloga. Segur que en aquest espai les ponents ens plantejaran preguntes tan punyents com la que la Carla enllançava als medis de comunicació fa gairebé un any. Com apliquem la diversitat dels àmbits de la vida a la perspectiva de gènere? No com una secció afegida, sinó com una política integrada a tota acció que desenvolupem? I alhora, aprofundirem també de la mà de la Mireia en com cal actuar davant de casos propers de violència masclista, sempre respectant la dona i entenent la seva situació que viu i també detectant conductes i accions que mantenen aquesta violència a la societat. A la segona taula, amb el títol Com incorporar la mirada de gènere a la intervenció socioeducativa, hi participaran l'Alba Vira, investigadora i consultora en gènere de la Fundació Surt, Teo Juventeny, tècnic d'educació afectiva i sexual de SIDA Study, i Chantal Genovar, tècnica de programes d'apoderament de dones migrades, també de la Fundació Surt. Ells tres abordaran tres temes relacionats amb la intervenció de màximes incidències entre la població jove: la sexualitat en perspectiva de gènere, la mirada intercultural en la intervenció socioeducativa i l'apoderament de les joves dones migrants.
Finalment, la Marina Sardà, responsable de la Unitat de Programes d'Innovació de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil, ens ajudarà a identificar les idees claus de la jornada que han facilitat la transformació necessària per avançar en els plantejaments i les intervencions professionals que han d'incorporar de manera efectiva la perspectiva de gènere per garantir la igualtat. Jo espero que tingueu una bona jornada. Dono la paraula a la Núria Balada. Només dius en nom del Centre d'Estudis Jurídics que si necessiteu qualsevol cosa així, dirigiu-vos a algú de nosaltres. Molt bé, gràcies, Núria. També donar-vos la benvinguda des de l'Institut Català de les Dones. Agrair també al Departament de Justícia haver fet aquesta jornada conjuntament, i jo també dir unes paraules també en reconeixement a la tasca de la Pilar Heras, una bona amiga, una amiga feminista que des del minut zero es va prestar també a col·laborar amb totes les tasques de col·laboració i transversalitat de gènere de l'Institut Català de les Dones. Per tant, crec que un acte de formació com el que fem avui, un acte de formació en perspectiva de gènere, ha de servir també per reconèixer la tasca de la Pilar. Jo crec que les persones no passen, i evidentment també s'ha d'agrair la tasca que va fer durant molts anys la Pilar Heras. També dir-vos que actualment des de l'Institut Català de les Dones estem elaborant el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2019-2022, que el que ha d'aconseguir és que aquesta transversalitat de gènere de la que parlem sigui una realitat. Evidentment, les polítiques públiques no són neutres al gènere. Quan actuem i fem actuacions públiques, hem de veure el món amb aquesta mirada feminista, amb aquesta mirada de gènere tan necessària per canviar el món. De fet, el feminisme és crític. Jo crec que el que ha de fer la política pública és mirar el món amb aquesta mirada crítica per tal de canviar les coses. I evidentment estem en un moment també històric, com deia la directora, manifestacions massives com les del 8 de març o campanyes com el Me Too o el Cuéntalo. El que ens diuen és que les dones, tant les dones com els homes, reclamen que encara avui en dia no existeix una igualtat formal, no? Al revés, una igualtat real. Existeixen lleis. De fet, el 2015 vam aprovar la llei d'igualtat efectiva entre dones i homes, però malauradament aquesta llei no té un impacte directe sobre la població, sobre més del 50% de la població. Des de l'Institut Català de les Dones, en consonància a aquest pla estratègic, col·laborar també amb tots els departaments. I creiem que una eina imprescindible i necessària és el pla director de formació. Crec que si ens formem, si revisem les nostres pràctiques quotidianes, d'aquesta forma podrem eliminar aquests estereotips sexistes que malauradament encara avui en dia persisteixen. Per tant, creiem que una eina necessària, i més avui que estem en un centre de formació, és el pla director de formació, que el que ens ha de garantir és formar a 4 anys vista com a mínim el 20% del personal de l'administració de la Generalitat a diferents nivells. També els càrrecs de comandament, però també a totes les persones referents a polítiques d'igualtat de gènere de tots els departaments de la Generalitat. Jo, per acabar, voldria citar un tuit que feia fa uns dies l'Aranzu Varela, una feminista basca que hem pogut compartir diverses sessions, que deia: el feminisme no és un club, és una pràctica política. No es pot una apuntar, ni se'n pot treure ningú. Formar-se, revisar les pràctiques individuals i organitzar-se col·lectivament, i solidaritat entre nosaltres i cuidar-nos. Crec que aquest petit tuit defineix molt el que hem de fer avui en dia si volem canviar les coses i realment volem aconseguir viure en una societat més igualitària, més democràtica, i on les dones podem garantir els nostres drets individuals. Passo la paraula al secretari de Mesures Penals i Reinserció i Atenció a la Víctima. Gràcies. Molt bé, gràcies, Núria. Bon dia a totes i a tots. La veritat és que
com us podeu imaginar, no em plau fer aquesta presentació, perquè la presentació l'havia de fer la Pilar, i per tant doncs, la moció em pot. No? Sí que us diria que malauradament la Pilar, encara que no estigui entre nosaltres, amb tota seguretat que ens deixa molt la seva empremta de força, de determinació i de compromís. Compromís, com deia abans també la Núria, compromís amb el feminisme i compromís també amb aquesta visió crítica també de perspectiva de gènere. Penso que ella ens deixa el camí marcat per seguir treballant amb aquesta perspectiva de gènere en el camp de la justícia juvenil i en l'àmbit de l'execució penal de manera més àmplia. No? Precisament quan parlàvem de quines havien de ser les prioritats estratègiques d'aquesta legislatura, una prioritat molt clara era desenvolupar un model d'execució penal amb visió de gènere. No? I per tant, de seguida vam estar d'acord amb la Pilar que havíem de posar aquest accent. Seguirem treballant per promoure els objectius d'igualtat i atenció a les diferències que té la nostra societat. La població femenina en l'àmbit de l'execució penal és minoritària i justament per aquest fet de que és minoritària, doncs pot passar moltes vegades que les polítiques uniformes basades en les necessitats de la població majoritària s'acaben imposant. No? Per tant, sempre hem de tenir aquesta sensibilitat de ser capaços de vertebrar polítiques que justament el que atenguin és aquesta atenció a la diferència. No? Sempre diem que en l'àmbit de l'execució penal tenim una missió molt rellevant, no? Que jo sempre dic que és una autèntica política social. No? Treballem per la inclusió i la reinserció de les persones, i això ho hem de fer des d'una perspectiva també tenint molt clar el valor de la igualtat i del respecte a la diversitat. Penso que això ens farà caminar cap a una societat més justa, més integradora i també, evidentment, més segura. No? Com a professionals treballem amb persones amb una intencionalitat educativa i reparadora i tenim també la responsabilitat de no reproduir les desigualtats i discriminacions que constatem a les seves experiències, en les seves experiències vitals. No? Per tant, aquesta jornada d'alguna manera també el que ens obre el camí és que la nostra pràctica professional ha de tenir sempre molt present aquests valors i tenir la responsabilitat de promoure, tenim com a professionals la responsabilitat de promoure la igualtat. Per aconseguir la inclusió i la reinserció de les persones és imprescindible la individualització i atendre la singularitat de cada una de les persones. Això sempre, la Pilar i jo sempre ho dèiem, no? No podem confondre mai, ni en les èpoques de massificació dels sistemes penitenciaris i de justícia juvenil, sempre hem de tenir molt present que ni en aquestes èpoques havíem de perdre de vista que cada persona doncs, té la seva singularitat i que ens hem d'apropar a aquesta singularitat per poder garantir els seus drets i oferir-li oportunitats de millores. Sens dubte, jo penso que el propòsit d'aquesta jornada és molt interessant, és a dir, obrir una mirada crítica i reflexionar sobre el concepte d'igualtat i sobre el significat d'igualtat i de visió de gènere ens ha de permetre millorar la nostra intervenció. I penso que aquest és un dels propòsits més bo que ens podem plantejar. No? Jo no volia deixar passar l'oportunitat també de reconèixer, expressar el meu reconeixement per la tasca que dueu a terme tots i totes. No? Penso que aquesta tasca, en aquest àmbit d'execució penal, hi ha una gran vocació, hi ha molta gent molt compromesa i aquest és el gran valor que a nosaltres doncs, ens permet ser sempre molt optimistes de cara doncs, al futur i de cara a marcar-nos nous reptes. Que gaudiu d'aquesta doncs, jornada, que sens dubte penso que ens farà créixer com a professionals, però també ens farà créixer com a persones. Penso que el contingut d'aquest programa doncs, és un contingut que realment convida molt a la reflexió i convida molt doncs, a pensar que mai podem perdre de vista aquest valor de la igualtat i aquest valor d'atendre doncs, la diversitat que tenim en la nostra societat. Gràcies a tothom. Jo estic supercontenta de poder presentar aquesta jornada. No diré tot el que penso ara perquè no vull treure temps a lo important, així que simplement dic que estic molt contenta i la resta, si puc, en un altre moment la compartiré i si no, doncs ja m'ho guardo per no treure temps. Jo us he posat aquest punt de sortida o d'arribada, perquè realment quan pensava la presentació pensava, ostres, la presentació, la jornada que vam fer el 2016
va ser realment un primer punt important aquí. Quan dic aquí em refereixo a Justícia Juvenil, no? Que vam poder oferir un espai per parlar i pensar de la justícia juvenil en clau de gènere. Rescatava quatre idees importants d'aquell moment i que vam dir que era una mica un repte que tenien com a societat i em semblaven interessants utilitzar-les ara. La primera era tenir en compte que la socialització de gènere, la socialització diferencial, té conseqüències negatives tant per l'home com per a la dona, perquè sovint es pensa que només és un tema que afecta les dones, i això és molt important tenir-ho en compte. I després poder repensar també com a societat tota la desvalorització, les connotacions negatives que estan associades a la feminitat i tot el que representa. I em semblava que era un punt de partida rescatar allò que en aquell moment vam concloure com a idees per fer el salt fins al 2018. Llavors, clar, quan pensàvem quina és la finalitat realment d'aquesta segona jornada, no? Tot i que no us vull presentar dades, aquesta que em sembla com molt impactant perquè és molt, molt visual, no? Això són les dades que surten del nostre departament, no? Són les dades publicades al butlletí estadístic, perquè ens fem una idea del que representen els homes i les dones, i reprenent una mica la paraula també que deia l'Amant, no? Que sovint les dones, per ser minoritàries, són a vegades invisibles, no? en el nostre espai. El 84-47% són homes. En la població general de Catalunya, en el IDESCAT, aquesta proporció sabeu que no és aquesta, és gairebé la meitat. És un 51,74 d'homes i 40, gaire 50 de dones. No cal insistir en les dades, però clar, si més no fa pensar, hòstia, igual el gènere sí que té alguna cosa a veure, no? Amb el risc d'acabar sent una persona infractora, no? O un noi infractor. I això ho hauríem de tenir en compte. Què pretenem amb la jornada? La jornada el que hem intentat és recordar un tema, i el tema és sempre el tema de la igualtat, la no discriminació. Obrir la mirada. Quan diem obrir la mirada, ho plantejava com és important el lloc al que dirigim aquesta mirada. Si la dirigim cap a fora o la dirigim cap a dintre. Cap a fora sovint pensem què farem amb l'usuari o l'usuària que tenim, què farem de la intervenció, quines eines tinc, sempre està posada fora, i la idea era no anem fora i revisem com a professionals de l'àmbit, no? Què tenim, què necessitem i com ho vivim tot això. Pel que fa a la mirada, al punt del que mirem, a Justícia Juvenil sempre tenim molt clara la referència a la llei 5/2000, perquè és la reguladora de la responsabilitat penal dels menors, i la tenim molt present. Però jo em plantejava, la tenim tan present, és només això el que tenim present del jove, que és una persona, o la jove és una persona infractora? Què passa amb la persona jove? On queda si aquesta mirada la fem des d'aquesta llei només, no? I sovint parlem dels temes d'igualtat o de gènere com quelcom que ara està de moda, no? I a mi em recordava una mica el que continuem dient de les noves tecnologies, que no sé fins quan direm noves, perquè clar, mòbils fem servir des dels 90, smartphones pues, més o menys des del 2000, i encara anem dient noves tecnologies. Clar, dir que aquest tema està de moda per mi també és una manera de treure-li un punt de prestigi o de valor. I jo crec que no està de moda, i ho lligo amb la idea de que necessitem obrir la mirada amb una llei, que és la 14/2010, que és de drets i oportunitats en la infància i l'adolescència, on hi ha tres punts. L'article 9, on ja parla de no discriminació, no cal que m'estengui, però té a veure amb que els poders públics han de garantir aquesta igualtat i aquesta no discriminació. L'article 10 parla de perspectiva de gènere i diversitat funcional, i l'article 19 parla del coneixement rigorós que s'ha d'oferir a partir de dades que evidentment han d'estar desagregades per sexe. Clar, aquesta llei és des del 2010. També podem dir que és nova, com les tecnologies, no? I una altra part que té a veure amb aquesta mirada és la manera en què la fem, no? Aquesta mirada, si la fem d'una manera reflexiva, si la fem d'una manera innovadora, si la fem d'una manera qüestionadora, o si la fem d'una manera pretesament neutra, no? Com deia la Núria també, clar, la neutralitat sovint és difícil perquè les persones no en som de neutres, són persones on aquesta neutralitat no està present.
D'una altra banda, el que preteníem també és potenciar la reflexió entre tots i totes vosaltres, no? Poder reflexionar al voltant de temes tan importants com l'objectivitat, la subjectivitat, què és l'aplicació de la llei i com la garantia de drets es pot casar amb una intervenció socioeducativa o psicoeducativa. Si la perspectiva de gènere no la tenim en compte, passa alguna cosa? Passa alguna cosa només amb la persona que estem atenent o passa alguna cosa com a equip o com a societat també, no? Sabem fins a quin punt estem vulnerant o ens sembla que no. I finalment el que intentem amb aquestes jornades, no, de sensibilització és poder mica en mica facilitar la transformació. Jo havia d'acabar aquí per presentar a Cristina. Com he vingut tan corrents i tinc tan present el temps, no m'ha donat, se m'ha passat, he volgut córrer molt i se m'ha passat fer esment a la Pilar. Sé que ho han fet, però jo ho vull fer també. No recordaré, no, el que ells ja han dit, però sí dic que la tinc molt present, que està molt present i que ella estaria molt contenta d'estar avui a la jornada. Us presento la Cristina. Perdoneu. La Cristina farà la inaugurarà ja amb la conferència, després farem 10 minuts perquè pugueu fer preguntes o, bueno, el que vulgueu. El que vulgueu no, preguntes. El que vulgueu no, preguntes. Preguntes només. Ens hem d'ajustar amb el temps perquè després ja ho heu vist que hi ha un espai d'improvisació que esperem que el podeu, que us opti, que el podeu gaudir. I, bueno, ella... Faré també una presentació curta, simplement, ja ho han dit abans també, però la Cristina Sánchez és professora de Sociologia a la Universitat de Girona. No us explico res més del que ja fa, perquè això es pot trobar a internet molt fàcilment. El que sí que us dic és que de seguida vaig tenir clar demanar-li que participés perquè és una persona que, bueno, desprèn molta energia. Jo el que m'arriba és que s'ho creu molt i vaig pensar, clar, de ser-hi. I això no ho trobareu segurament a Google, però us ho dic jo, bueno, ja ho veureu. Però, clar, jo crec que amb dones que comparteixen, no, la seva saviesa així, doncs, ostres, els espais haurien de ser molt més habituals. Llavors ja està, jo passo la paraula i només... Ah, esto ho tinc aquí. Això te faré com un d'allò de colorins. Ah, perfecte, però així jo no ja me n'he d'ocupar. Sí. No. Perquè jo el controlo fatal. No te n'ocupis. I ja faré jo. I això, obro la teva. Perfecte. Vinga, posa-le. Cristina. Ver, pantalla completa, un momento que no la veo. Pantalla completa, vale. Gràcies. També. Sí, sí, en cas em poso aquí, fem-ho a l'inrevés. Bon dia una altra vegada. Quan venia pensava en dues coses. Amb la Pilar, que jo de fet la vaig conèixer molt recentment, la vaig conèixer aquest estiu a Figueres, la vaig saludar un dia aquí, ens vam saludar, però conèixer de debò, la vaig conèixer un dia d'aquest agost a Figueres. I m'agradaria que avui ella estigués orgullosa del que jo aquí us explicaré. Espero, per dir-ho d'alguna manera, no trair els principis que ella tant de temps pels principis que ella tant de temps va lluitar, i sobretot espero, ja que jo no sóc diplomàtica com ella, i ja vaig veure que en això hi teníem una gran diferència, que no s'avergonyeixi allà on estigui del que jo diré en algun moment de la meva xerrada. Perquè escolteu-me, ja tinc una edat i estic cansada de ser diplomàtica també. És l'excusa, no ho he sigut mai, eh? Però alhora ara ja no intento ser-ho. No intento ser-ho. Perquè, escolteu-me, fem tard. Fem tard. Fem molt tard. I no pot ser que estem al segle XXI i encara estem parlant de les mateixes coses que les sufragistes ja van dir. L'altra cosa que pensava era, molt bé, tu ets sociòloga, del vostre camp no sé res. No sé res. No n'he de saber, entesos? Però sí que alhora he d'intentar que entengueu amb què us pot ajudar
el que jo sí que he après durant tot aquest temps. Igual que a mi amb sociologia, alguna cosa de les que vosaltres feu també m'ajuda. Per això us demano que si en algun exemple intentaré no posar-los del vostre camp, els posaré d'altres camps que sí que domino perquè vosaltres trobeu el paral·lelisme. Perquè no se sentiu de dir si aquesta bona dona no sap de què parla. De justícia juvenil ja us dic jo que no. Ni de justícia tampoc. I com a ciutadana en aquests temps encara menys. Per tant, ho deixaré en una part. Què faig jo aquí? Què faig jo aquí? Intento que entengueu que tots som i totes som sexistes. Tots i totes nosaltres. Jo també, jo la primera. I mireu que porto anys i panys intentant no ser-ho. Que hi poso ofici, perquè a més, com que m'hi dedico, i que a més jo no sóc la Cristina sociòloga i la Cristina mare, o la Cristina ciutadana, o la Cristina... No, jo en el meu cas no estic per tanta història. Però és que sóc sexista a la que no vigilo. Perquè tots i totes nosaltres som sexistes. I com molt bé deia l'Anna, això fa que tingueu aquests resultats en la vostra estadística. I això no està a l'aire. Això no és una casualitat. Això no està als gens de les persones. No està al seu ADN. Ni a la seva classe social, ni a les seves circumstàncies de vida. Està en el que ens ensenyen des del mateix moment que naixem. Això és la socialització. L'Anna també l'ha anomenat. Nosaltres ens socialitzem per ser sexistes. Ens socialitzen primer, però després nosaltres hi posem un ofici que no us imagineu. Tots i totes nosaltres, a la que no vigilem, a la que no som conscients, a la que anem amb l'automàtic. Perquè si no, seríem extraterrestres. I jo estic convençuda que els extraterrestres són sexistes. Quan me'ls presentin i no ho siguin, també us ho explicaré. No conec cap societat que no sigui sexista. Què vol dir ser sexista? Que el que primer fa en identificar un individu és veure quin sexe és. I a partir d'aquí, posar-hi tota la concepció de gènere. Per què us explico això? Perquè per canviar la realitat cal saber com es genera. Tu no pots mai transformar res si no saps què és el que fa que sigui d'aquesta manera. És el primer pas. El segon, evidentment, és visibilitzar-ho. És veure l'estadística. Però és veure també tot un seguit d'elements, no només del vostre camp, sinó de la societat en general. Cap àmbit està separat del que és la societat en el conjunt. Ens va dient constantment les dones pateixen una situació constant, permanent de desigualtat. La patim les dones. Totes les dones. Totes les dones. Jo ja sé que hi ha moltes dones que s'esmercen en dir, ah, no, a mi no. Dic, doncs no t'ho has mirat bé. No t'ho has mirat bé. Perquè el nostre món no sap fer una altra cosa. I perquè el nostre món no ha incorporat la mirada feminista. És més, parlar de mirada feminista posa els pèls de punta a la majoria. Dones i homes. Oh, i el feminisme són com les bruixes del segle XXI. De fet, del XIX, del XX, fins al XXI. Doncs sí, què eren les bruixes? Persones que tenien coneixement. Dones. Que tenien coneixement que les empoderaven. I el feminisme el que aporta és coneixement sobre la desigualtat. I com aquesta desigualtat afecta les dones. També com afecta els homes. Però sobretot com en pateixen les pitjors conseqüències les dones. Això és l'únic que fa el feminisme. I existeixen milers i milers de publicacions científiques sobre els efectes de la discriminació. Sobre els efectes de la desigualtat en els dos sexes, per qüestió de gènere. I malgrat existir això, encara no forma part del nostre corpus de coneixement. Encara ho posem en dubte. És com el del fumar. Abans de la campanya contra el tabac, tothom discutia si fumar matava o no matava. Ara, la majoria de la població té clar que mata. Fumes o no fumes? Això ja ho decideixes tu o no ho decideixes o t'hi veus en la vinentesa.
però ja ningú discuteix que fuma mata. Bueno, encara en algun judici americà d'aquests de les tabaqueres, però això va ser als anys 90 més aviat, ara ja ho han deixat de banda. Teníem també estudis científics que mostraven que sí, que sí, no. Però en la població, si algú es posa a dir no, no, és que el tabac no mata, el mires així com vulguem dir, aquest no sap de què parla, majoritàriament. Amb el gènere no l'hem incorporat. I és una plaga social, una malaltia social que mata igual que el tabac. La discriminació, la desigualtat de gènere, mata. I vosaltres ho sabeu, pel departament que esteu. Però és que ho sabem tots com a ciutadans i ciutadanes. Mata. Dóna mala vida. Genera pobresa a les dones. Genera situacions de desigualtat respecte dels homes en les mateixes condicions. Això és el que fa el gènere amb nosaltres. Com aprenem a ser sexistes? A partir de la socialització, que és el que ens dona els valors socials. Què és el valor social? Com veus el món? És la ideologia, però no la ideologia política i prou. La ideologia és el sistema de valors, és l'ethos. El que considero que està bé i que està malament. El que considero que toca i que no toca. Això ho aprenem des de que naixem. Hi ha teories que diuen que des de que estem dins la panxa de la mare. I és tota la nostra educació, dins i fora de l'escola, és un aprenentatge constant de què significa viure en societat. I aquest viure en societat és sempre sexista. Per què és sempre sexista? Perquè s'ensenya i s'espera... Ara us diré per què faig aquesta diferència. S'ensenya i s'espera coses diferents d'homes i dones. Perquè ara hi ha algú que diu no, no, ja no s'ensenya coses diferents a dones i homes, a nens i nenes. I jo dic, i tant que sí. Però això encara ara està com discutint. No, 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 perquè a l'escola van tots junts. No, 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 perquè jo a casa educo igual el meu fill que la meva filla. Ho sento molt, mentida. Mentida, mentida, mentida. Mentida. No ho fem. Voldríem fer-ho. Alguns i algunes. I fixeu-vos que dic alguns i algunes. Voldríem fer-ho. Jo voldria fer-ho. Però sé que no ho faig. Sé que ho faig en bona mesura, però si no estic vigilant, no sé fins a quin punt ho faig igual. Com s'educa? No només és dient això no, això sí, bé, malament, oi que contenta estic, oi que enfadada estic. S'educa moltes vegades per imatge, per model. Què vol dir? Que nosaltres veiem, quan som criatures, com funciona el món, què passa i què no passa. És a dir, què diu el meu pare i la meva mare, comptant que diguin el mateix, si no ja tens clar la diversitat que existeix, però si no, a més, mirant què fan de debò. Si tornem a l'exemple del tabac, el meu pare i la meva mare diuen que no fumi, però se'n van al balcó a fumar. I ho fan d'amagades, però jo sé qui van. Tothom ho sap, qui van. Però en aquesta casa és un tema tabú, fem veure que ningú fuma. El gènere és això. És el fum del tabac. Amb una diferència que ni tan sols l'ensumem. Cada criatura veu què és ser dona i què és ser home en aquesta societat. I cada criatura sap que és molt important si ets home o dona, perquè des del primer moment s'identifica què vas a tenir, què és, què portes amb una embarassada. Un nen o una nena? Llavors diem, ens és igual, no, no, que vingui bé, que jo només vull que estigui sa, etc, etc, però què és, un nen o una nena? Hauríeu de veure els meus alumnes. A mi m'és molt difícil aprendre'm el nom dels alumnes, no puc, ja els hi dic, no, no ho aconseguiré, no ho faré, i alguna de les vegades que ho intento, són 240 i a mi no em dona el cervell per aquestes coses, però alguna vegada que ho intento a sobre m'equivoco. Però el que és més curiós, clar, si veig la persona no li diré Eva amb un que té cara d'Alfons, d'acord? Però sí que és veritat que a vegades amb aquests, no, aquests noms nous de procedències diverses em faig un embolic, el llegeixo, no veig bé, i posava Evo i dic Eva. S'ofenen en el màxim. Molt més un noi si li dic nom de noia que una noia si li dic nom de noi. Moltíssim s'ofenen. Per què? Perquè jo sóc el que sóc, la meva identitat no passa en aquesta societat per ser una persona. Passa per ser un home o una dona.
Un nen o una nena? Un noi o una noia? Això és bàsic. Per això tenen tant problema els que fan canvis d'identitat que en principi no estan, encara que estiguin reconeguts, no formen part del nostre coneixement ni organització tradicional. Com aprenen les criatures? Les criatures aprenen en una escola que els hi diu una cosa és el que passa a casa, i ara en parlarem, i una altra és el que passa a l'escola. Hem fet avançaments, no podem dir que no. I resulta que ja tenim escoles on nens i nenes comparteixen. I els se'ls ensenya el mateix. I jo segueixo dient, no se'ls ensenya el mateix. Per què? Perquè els exemples són d'un determinat tipus en cada una de les casuístiques que expliquen els professors o que deixen d'explicar els professors. Perquè les dones no apareixen en segons quines matèries. Perquè els homes apareixen constantment en segons quines posicions de poder. Però perquè, a més, malgrat es tingui una assignatura o es tingui una especial cura en repetir, els nens i les nenes són iguals. Quan un nen, i aquest és un exemple del pati d'escola del meu fill, quan un nen plora i se'n va el professor que està vigilant, en aquest cas era el professor de gimnàstica, però és exactament igual, i li diu, ai, m'estan dient que ploro com una nena. I el professor li diu, i què vols que et diguin, Oriol, si realment estàs plorant com una nena? Totes les hores, totes les frases dites, nens i nenes són iguals, se'n van directament a les escombraries. I això passa cada dia, als nostres patis d'escola. És més, les criatures insulten dient nena com un insult, a nenes i a nens. Ets una nena. Per què? Perquè nosaltres hem construït en aquesta socialització que ser dona és ser ciutadà de segona. I seguim fent-ho, malgrat la modernitat, malgrat la postmodernitat, malgrat no sé quants plantejaments revolucionaris. Em costa trobar revolucionaris que s'ho pensen, que ho són, que no siguin sexistes. El tema del gènere, si no el fem emergir, ni ens n'adonem de les barbaritats masclistes que arribem a fer. Perquè són les primeres ulleres que ens posem, perquè són les ulleres que a més ens defineixen més en aquesta societat i per tant són les més difícils de construir. Això evidentment té efectes. Té efectes molt importants. Són els efectes que després veiem. I nosaltres veiem estructures socials diferents, els llocs que ocupen homes i dones, en el vostre cas a l'inrevés, perquè en aquest cas el que veiem era més població que ateneu, que són homes que no pas dones, però tot és l'efecte d'aquest posicionament, d'aquesta estructura que es prepara a partir dels valors socials i la socialització. Tenim tres grans potes en això. Tres grans potes: l'educació, la família, els mitjans de comunicació. La família l'entenc com l'àmbit privat i comença per la família, però també és el grup d'iguals i els amics, és a dir, com ens movem en la vida quotidiana. La família no és com l'escola, és a dir, l'administració pública pot incidir en l'escola. I malgrat haver incidit, ja us estic dient que les nostres escoles reprodueixen el sexisme, que les nostres escoles no estan donant les mateixes oportunitats a nens i a nenes. Amb tot el que això significa, i amb tot el que això significa de com seran individus, ciutadans i ciutadanes de grans. Però és que a més les famílies ni tan sols tenen lleis, ni tan sols tenen polítiques públiques en aquest sentit, ni tan sols tenen preceptes. Els pares i les mares no van en aquest sentit a una escola de pares i mares per saber com educar les criatures. I em direu, és cert, hi ha cases en què les coses es fan d'una manera i cases en les que les coses es fan d'una altra. Cert, molt cert. Però hem de tenir molt present que les criatures tenen la capacitat de veure què passa a casa meva i què passa a la resta del món. I a partir d'aquí posar mesura en si toca o no toca. És a dir, si a casa sou els estranys o si a casa sou els normals. I això és una categoria molt fàcil, de seguida, és de supervivència bàsica. Una personeta, quan creix i ha d'entendre com és el món, fa aquest tipus de categories. I diu, oi, sí, a casa meva em fan parar la taula. Però a mi no em toca, eh? Perquè els mitjans de comunicació, és a dir, quan miro els dibuixos, quan no sé què, ja sé que ara hi ha dibuixos que fan parar la taula, però són sexistes també, que això és un altre tema. Vale? Que fan, canvien papers. Però aquestes criatures tenen un munt d'informació, i ara més que mai. Més que mai.
i van veient com és el món. Veuen què es canta les cançons, que ho repeteixen com un mantra. Veuen tot un seguit d'inputs d'informació que els hi van dient. Bueno, a veure, a casa meva, amb una mica de sort, el pare i la mare, però si no la mare, s'entesta en què jo no, he de fer això, he de fer l'altre, en què jo, si sóc una nena, doncs puc jugar a futbol i no sé què, no sé quantos, jo si sóc un nen he de parar a taula, he de fer-me el llit, he d'ajudar a rentar els plats, o he de fer ballet, no ho sé, això encara no sé cap família que hagi obligat un fill seu a fer ballet. Però en tot cas, ells diuen, molt bé, això és a casa meva, però els meus amics, això no va així. Jo vaig a casa els meus amics i això no va així. A més, jo miro què s'explica a l'escola i això no va així. I a més, jo veig com és el món, perquè tinc una pantalla davant ara a una edat molt primerenca, i veig que això és, en tot cas, una opció si tu vols triar, i a més no és la que et porta més recompensa social. Per tant, no estic dient que no tinguem jovent que no hagi fet una gran evolució, perquè en tenim, perquè en tenim, però el cert és que la majoria del jovent que tenim el que està fent és una gran involució. En aquest exemple que acabo de posar em falta una cosa encara, que aquesta criatura, en la que potser la seva mare i el seu pare li diuen no, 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 els nens i les nenes són iguals, té un germà, són una parella germà i germana, diríem, veu que molt bé, amb ell li fan parar la taula, però el seu pare no la para. I per tant, el discurs va per una banda, però el model va per una altra. I així es podríem seguir amb una infinitat, infinitat d'exemples que ens porten a dir, a construir-nos des de la diferència, una cosa és ser nen i una cosa és ser una nena. Què vol dir construir-nos en la diferència? Tenim una diferència sexual, és evident. Però la construcció que fem és que aquesta diferència sexual implica emocions diferents, tipus de pensaments diferents, papers socials diferents, i això ho integren tant els nens com les nenes. La segona construcció que fem és que no només és una qüestió de tenir identitats diferents i papers diferents i per tant llocs en el món diferents. La segona construcció que fem és que sobre una posició és més important que l'altra, una identitat és més important que una altra, una té tots els drets, l'altra en té, en tot cas, menys. I hem de decidir fins a quants en té. Com penseu que s'explica la violència masclista? Com s'explica la violència masclista? La violència masclista, més enllà de l'acte, en el fons el que és una qüestió de poder. I el que diu és, escolta, jo mano, les coses s'han de fer com jo digui, perquè tu no estàs al meu nivell. Tu no ets el mateix que jo. Tu no tens el mateix posicionament que jo. I cadascú fa el discurs que vol, m'has portat fins a les cortes, no he tingut més remei, o senzillament perquè callessis fora. Què t'has cregut? Això és la violència masclista a tots nivells. A tots nivells. A tots nivells vol dir des de la persona, la dona que acaba morta, fins a totes vosaltres que sabeu què passa amb les reunions normalment, qui et fa cas i qui no et fa cas, si ets escoltada o no ets escoltada, si les teves idees són posades sobre la taula o no són posades sobre la taula discutides, si et tenen en compte per pujar en l'escalafó social, en l'escalafó de la feina, a la jerarquia de la feina o no, etcètera, etcètera, etcètera. La pauta sempre és la mateixa, ve d'aquesta socialització, perquè aquesta socialització el que fa és nodrir-se d'aquest tipus de valors socials. Androcentrisme, sexisme, patriarcat, misogínia, discriminació, espoli. Tot això ho tenim a l'ADN, però no de manera natural, de manera construïda. I això fa que portem unes ulleres, les ulleres que ensenyava l'Anna, no les meves ulleres, unes ulleres que fa que criatures de 3, 4, 5 anys, 7 anys, teniu així de vídeos a YouTube, mireu-los, se'ls posen en una classe i se'ls diu dibuixa, els hi porten tres persones que porten la cara tapada, un metge, d'acord, un metge metgessa que porta, com per anar a operar, la mascareta, un bomber i un policia, dels que donen hòsties, diríem, dels que porten l'escafandra, i els hi diuen dibuixa'ns qui són. I tots dibuixen un home. Dibuixa'ls amb la cara destapada.
totes les criatures, nens i nenes, dibuixen un home. Es treuen la careta i tot eren dones. Dones de debò, professionals d'aquells sectors. Hauríeu de veure la careta de les criatures, nens i nenes. Oh, ni se'ls havia passat pel cap. Això és la socialització. Això són els nostres prejudicis, prenocions. Això són els estereotips que incorporem. I és el nostre codi de circulació. Amb això és amb el que després prenem les decisions. Per determinats llocs de treball, ni se t'acut agafar una dona, és que no et passa ni pel cap i la tens al costat, està treballant amb tu, està dins del teu equip. Però el que el codi diu, i no l'has canviat, no has fet res per tocar-lo, no has fet res per transformar-lo, el codi diu, això és per un home, això ho farà millor un home. Igual que hi ha codis que diuen, per tenir cura, és millor que ho faci una dona. L'antropologia, al segle XIX, la Margaret Mead ja va descobrir que això és completament construït. Per què? Què va fer? Se'n va anar a les Quimbambes, a Nova Guinea, com els antropòlegs de la seva època, buscar el més lluny possible una tribu que no estigués contaminada per l'home blanc, que deien en aquella època. Què va trobar allà? Teniu a sexe i temperament a tres societats primitives. Què va trobar? Tres tribus diferents, les va estudiar, Mundugomar, Arapesh i els altres, no me'n recordo mai el nom, i mira que ho explico a vegades, i una d'aquestes tres tribus era exactament igual que nosaltres, però a l'inrevés. Els homes es quedaven amb les criatures, feien ceràmiques, pintaven i tenien cura de les criatures. Les dones s'anaven a treballar i a comerciar. No era un matriarcat, eh? No era un matriarcat. Però els papers socials s'entenien així. Sabeu què és l'interessant del que explicava la Margaret Mead? A sobre de... Després us explicaré què li va passar a la Margaret Mead. Sabeu què és l'interessant? Que tu li deies a un home, però home, perquè evidentment les criatures les tenien les dones, d'acord? Deien, però home, si vosaltres no sabeu cuidar criatures, com és que les dones no es queden amb les criatures? I deien, oh, les mataran. Elles no tenen instint per això. Elles no en saben. No sabrien per on començar. I li deies a les dones, que no deixa de ser, que portaven les criatures a dins. Imagineu si té força la socialització, la cultura. Jo he estat embarassada, jo tinc una criatura. Jo sé el lligam que s'estableix. I aquelles dones deien, ui, no, no, nosaltres això no va amb nosaltres. Nosaltres som bones treballant. Això és una qüestió d'homes. El mateix que diem aquí, però a l'inrevés. Exactament el mateix que diem aquí, però a l'inrevés. La Margaret Mead va tornar contentíssima. No necessàriament perquè fos feminista, sinó perquè havia descobert la importància que té el codi cultural. Els antropòlegs no parlen de socialització. El codi cultural. Primer van dir que se n'havia anat al llit amb la comunitat científica de l'època, eh? Que se n'havia anat al llit amb aquests de la tribu, i la segona cosa que van dir és que estava boja. I evidentment tot això va ser per expulsar-la de l'associació d'antropòlegs, perquè no podien admetre, no es podien admetre un coneixement que posava sobre l'arrel de la nostra civilització que la identitat que hem atribuït als sexes és construïda, no és natural. El mateix seguim fent nosaltres ara, perquè algú de vosaltres, potser algú no, ha dit, doncs mira, ja li està bé, però algú, la majoria de vosaltres segur que heu dit, on dia és que clar, com eren en el segle XIX, no, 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 fem el mateix, fem el mateix. Fem el mateix cada vegada que nosaltres no acceptem aquest tipus de coneixement. Cada vegada que nosaltres neguem que hi ha discriminació per raó de gènere. Cada vegada que nosaltres no volem admetre que nosaltres som sexistes. Aquest binomi sexe-gènere nosaltres no l'hem aconseguit separar. El seguim ajuntant i seguim dient, és que els homes s'orienten millor. I un rava, depèn de l'home i depèn de la dona. I a més tenim així, d'estudis científics, suposadament que diuen, ui, ja hem entès, ui, aquest cervell, el meu ara és més intel·ligent, després el teu és més intel·ligent, depèn de qui ho... És que m'és igual. Quines espaialitats tenim cada un? És que no m'importa. El que m'importa és com socialment ho fem servir per justificar diferències que són... que es converteixen, perdó, en... i són injustificables. Però a més és que sobretot ho fem servir
per manipular com és la realitat o el que és més trist des de la meva perspectiva. I això és el que jo crec que és important. Aquí i ara. I és que molts ho fem sense mala voluntat. És a dir, que esteu fent malament la vostra feina perquè no incorporeu això. Igual que jo la faig malament si no la incorporo. Jo, quan jo corregeixo un examen, no miro mai el nom. Mai. Perquè sé el que fan els prejudicis i prenocions amb mi. Perquè sé com aquests prejudicis i prenocions em parlen de papers socials i em parlen de qui li toca què. I em parlen de com m'he de comportar. I si d'una cosa és així, o és d'una altra manera, davant del mateix fet. Per tant, només llegeixo qui han posat. I no vull saber el nom. Ni per qüestió de sexe, ni per si un cas em cau més bé o més malament. Hi ha persones que et cauen bé i malament. Hi ha alumnes que em martiritzen la vida. Doncs jo necessito que quan jo corregeixi miri només el que ha escrit. I al contrari, hi ha alumnes que un dia, oi, mira quina meravella d'alumne que tens, ja, però si no ha contestat la pregunta, no l'ha contestat. I si l'ha contestat malament, l'ha contestat malament. La vostra feina és això. La vostra feina és intentar ser neutres. Jo no parlo d'objectivitat, no parlo mai d'objectivitat. L'objectivitat no existeix. L'únic que sabem nosaltres és que som subjectius. Tots i totes nosaltres som subjectius. Som el producte del que hem après. Som el resultat de la nostra socialització. I això fa que tinguem unes normes, uns valors socials compartits perquè som de la mateixa comunitat, 5 minuts, i en tinguem uns altres que ens fan una mica diferents i que per tant diem, no, és que això depèn de cadascú. Escolteu-me, hi ha un llibre d'un sociòleg francès, un dels millors sociòlegs que ha existit, que va morir als anys 90, en Bourdieu, que diu, el llibre es diu, ho he de dir en castellà perquè si no me'n recordo, ara m'he quedat en blanc, La distinció, criterios y bases sociales del gusto. Sabeu què és el gusto? El gusto no només és si ara està bona aquesta aigua, eh? El gust vol dir el que a mi m'agrada, el que jo trio, si trio verd en comptes de rosa, si trio groc, si vaig a comprar Ikea o no vaig a comprar Ikea, si m'agrada anar a esquiar o no m'agrada anar a esquiar. Aquest bon home es va dedicar a mostrar com el gust és una qüestió construïda socialment. La base és la mateixa. La base és exactament la mateixa. Nosaltres, en realitat, no som objectius, però la nostra feina ens obliga a ser neutres valorativament parlant. És a dir, pensant que feu bé la vostra feina, i em sap molt greu dir això, segurament l'esteu fent malament perquè no teniu integrada la perspectiva de gènere. No feu cas dels accents aquests que m'han sortit tan estrambòtics, eh? Devia tenir un remalasso francès mentre escrivia. Nosaltres hem d'integrar la mirada de gènere a la pràctica professional. La mirada de gènere és molt potent. Penseu... Mira, anem a posar un altre exemple. Els meus alumnes i les meves alumnes no em fan ni cas, són d'econòmiques. No em fan ni cas perquè ells volen fer economia i sociologia, diuen, mare de Déu, quines ganes de bé aguantar segons quines coses. Però quan parlem de gènere, i jo els explico gènere, de fet els explico sociologia, però l'exemple que poso és gènere, perquè si ho entenen pel gènere, que és la més difícil, ho entenen per tot. Els dic, això us malmet la vida. No tenir la perspectiva de gènere no us deixa veure el que passa al vostre voltant i us perjudica. I diuen, primer que són d'econòmiques i es pensen que es menjaran el món. Segon que són joves i joves. I clar, i els hi toca no fer cas del que diu la gent gran. D'alguna manera s'han de construir diferent. Jo ja ho entenc, d'acord? En tinc un de 19 anys, ja sé de què va la cosa. Però és que, a més, el tema del gènere incomoda molt. I llavors faig el següent. Els hi dic, a veure, qui és homosexual en aquesta classe? I tots... Aquestes coses, ara ja cada vegada menys, però hi ha algú que diu, això no es pregunta, dic, bueno, és veritat, però si m'ho vols contestar, m'ho contestes, si no, no. A lo millor n'hi ha algun cada vegada, cada generació, hi ha algun més que aixeca el dit. I jo dic, home, molt bé. Qui és heterosexual? Uau! Tots. La majoria. I jo dic, però sou tontos. Però què dius? Com? Sou tontos? Per què?
Fareu parella? Noi i noia. Sí o no? La teniu? No la teniu? La fareu en el futur? Dic, doncs tindreu un 25% menys d'un dels dos sous per pagar la hipoteca. Per ser sexistes. Però, fes números, els hi dic. Qui era homosexual? Ui, llavors surten uns quants més. I dic, genial, vosaltres sereu bons economistes, perquè ja ho he entès de base. Llavors dic, hi ha aquí alguna parella de noies, alguna d'això? Dic, no en parlem, deixem-ho per un altre dia, perquè el vostre serà més fotut. Però clar, això, nosaltres no ho pensem, però és que és així. És que és així. Surt un informe de la cambra, que no tenen ni visos de ser feministes, i no ho dic com una mala cosa, com un insult cap a ells, que diuen, el talent femení ens fa perdre una barbaritat a la nostra economia, de producte interior brut. I seguim sense fer-hi cas. Seguim sense fer-hi cas. És a dir, seguim traient del mercat més a les dones que als homes quan hi ha crisi. I seguim reproduint pautes d'aquest tipus sense parar. Però alhora és que tots convivim, nois i noies, homes i dones. I això ens malmet la vida a tots. Evidentment més a nosaltres, més a les dones, Més a les dones que no pas als homes. Però independentment de que vosaltres vulgueu un món més just, independentment de que vulgueu un món més just, que em sembla molt bé posar-ho sobre la taula, jo el que crec és que us hauríeu de plantejar, perquè clar, això és una qüestió de valoració ideològica política. Cadascú vol el món que vol i de la manera que el vol. Però és que vosaltres teniu una obligació com a treballadors públics. Vosaltres teniu una obligació de no malmetre les oportunitats ni de nens ni de nenes, però especialment de les nenes, i ho esteu fent sense voler, que això és el més gruixut. Això és el pitjor. Perquè quan es fa volent, es pot identificar. I dius, oita, aquell, és que aquell té, com quan veus segons quins jutges, d'acord? Que dius, bueno, aquest ja va enfocat. Però és que resulta que amb la millor dels preceptes o la millor de les intencions per la justícia social, pensant que esteu fent la feina bé, ho sento molt haver-vos de dir i no us ho prengueu malament, però esteu fent la feina malament. I això sí que és una llàstima. Això sí que és realment una llàstima. No donem les mateixes oportunitats, no fem el mateix amb nens i nenes, no tracteu igual un jove que una jove, no ho feu. Si no us hi poseu a dir, òndia, que això m'ho he de mirar diferent. I és un aprenentatge que s'ha de fer dia a dia, i acabo, només un exemple. La primera persona que a mi em va parlar de els prejudicis i prenocions i com et fan de pantalla en la teva actuació i en la teva valoració del que fan els altres va ser la Pilar Benejam. La Pilar Benejam, pedagoga, jo vaig anar a fer els cursos, en aquella època, si tu volies podies fer-los o no, per donar classes. Jo acabava la carrera, entrava de becària, llavors vaig dir, ui, si he de donar classes a la universitat, jo havia donat classes mentre estudiava, però era igual. Vull dir, ara que ens hi posem davant d'una aula, anem a aprendre alguna cosa. I vaig anar a un curs que es deia com aprèn l'alumne. No era feminista, no, ella segurament ho era. No tenia res a veure amb continguts de gènere. Però un dia ens va explicar que ella se n'havia anat a Estats Units a fer una estada en una universitat. I en aquella universitat li van dir, estem gravant a tots els professors, vostè vol que la gravem? I estàvem fent un estudi de gènere. I ella va dir, sí, tant, cap problema. Ella va pensar, ens ho explicava, i això és molt honrat d'explicar-ho, perquè la majoria no ho expliquem, i ella va dir, sí, cap problema. Ella va pensar, jo sortiré de mar de bé, jo no faig distincions, jo això ho tinc molt clar, jo tracto igual un noi que una noia. I li van passar totes les imatges de la seva classe gravada i van analitzar-ho. I li van dir, vostè no tracta igual un noi que una noia, es va quedar morta. Què fem normalment amb això? Fer veure que no és així, fer veure que s'ha equivocat el que m'analitza, dir això no va amb mi, o senzillament ja m'està bé perquè realment ho vull fer. Però el que no fem és el que ella va fer, explicant-nos-ho a nosaltres. Això hi ha tota una tipologia d'anàlisi que mostra, en aquí es va publicar un llibre que es deia Rosa i Azul ja fa molt temps, i llavors aquesta tipologia d'anàlisi que ve dels etnometodòlegs, consistien en un pati d'escola veure com tracten professors i professores el mateix fet si el fa un nen o una nena.
El nen, ara vaig molt de pressa perquè ja sé que ja no pots més, ja vaig molt de pressa, en el nen normalment l'etiqueta, si era, això era abans de la hiperactivitat, eh? Per tant, feu un bucle en el temps i oblideu-vos de l'etiqueta. Però era, aquest nen és molt mogut, aquest nen es menjarà el món, aquesta nena és una histèrica. Davant del mateix fet. Això ho fem. Tenim les categories posades al cervell i les fem actuar d'aquesta manera. Els etnometodòlegs, el Sicurel, no era pas feminista. Però aquest senyor, això mateix que jo us he explicat pel gènere, ell ho aplicava, per exemple, era sociòleg, americà, bueno, de fet era jueu de Centre Europa que va anar als Estats Units, i aquest senyor no va parar fins que a Berkeley ell no va donar classes, no, perdó, a la Joya, no va donar classes als de medicina. Perquè ell deia, els metges ens maten, quan podrien no fer-ho. I ens maten, ara ho estic fent també molt esquemàtic, perquè ells tenen, és tan important el que fan amb les seves mans com el que entenen del que tu tens i com et prens, per exemple, la medicació. I diu, i parlem llenguatges diferents. I ell donava classes als metges perquè aprenguessin a entendre la realitat que tenien davant més enllà de la que imaginaven. Veien una dona, veuen una cosa. Veuen un home, en veuen una altra. Veuen unes necessitats, ell ho feia per diferents, ell ho feia fins i tot a un nivell, jo me'n recordo sempre l'exemple que ens va posar. L'exemple que va posar és, diu, tu vas al metge i et pregunta, vostè que vas perquè tens problemes de que t'han caigut els cabells, i vas i el metge et pregunta, què em perd el dia, més de 100 o menys de 100? Ja l'has cagat. Dieu-me vosaltres quants heu comptat els cabells que perdeu. Ho dius? Ah, ojo. Ho dius com et sembla? Subjectivitat, prejudici, prenoció després del metge, de si és així o és així o és més perquè t'ha vist i no sé què i no et coneix de res perquè t'ha vist 10 minuts, diu, és impossible, diu, encara sort que no ens maten més. Necessitem entendre què tenim a davant i necessitem avaluar-ho sense pensar el que és bo, el que és normal, el que és just, el que és necessari, si aquest pobre tindrà possibilitats o no, si aquesta pobra només servirà per fregar plats, si... I tot això ho fem. Tot això ho fem. Ho fem en automàtic. Hem après un codi de conduir, sabeu com quan aneu a aprendre? Les d'això, hem après un codi de conduir que en la mesura del possible a la nostra vida hauríem de canviar, però que a la vostra feina no us podeu permetre seguir fent servir. Moltes gràcies. Molt bé, no? Perfecte. Bueno, ara sobre el torn de paraules, jo ara sí que li vull agrair novament a la Cristina aquest entusiasme que té. Jo m'estaria més estona escoltant-te, perquè a més és tan clarificadora. Ho lligo molt al que jo us plantejava al principi de la jornada, lo important que és dirigir la mirada cap a dintre, no? Cap a dintre, cap a un mateix, per poder fer aquest procés de mirar-nos i d'identificar i de conèixer-nos, no? En aquest sentit, no? Que sovint busquem moltes coses fora. Ens sembla que tota la riquesa i tot el canvi pot venir de les coses que venen de fora. I per poder incorporar-lo de fora és molt important aquesta primera part de reflexió i de prendre consciència, no? De tot això que ja explicava. Sobre el torn de paraules, preguntes molt concretes, perquè sabeu que després tenim una sorpresa i després el cafè, que segur que teniu ganes també, llavors si algú té o alguna té alguna pregunta a fer. O algú... Podeu dissentir, eh? Sí, una pregunta. Pues, i què fem? Ah. La Marina, crec. Sí. Bueno, a mi m'ha encantat perquè ho has explicat d'una forma molt didàctica, molt planera. Realment arriba molt el teu missatge i realment és... quan jo t'escoltava és obrir, o sigui, la paraula que a mi em resulta molt interessant és obrir la mirada, justament una nova forma de veure les coses, de ser més conscient, no? De consciència, bàsicament, no? I penso, clar, en el punt
de partida que jo he llegit de la teva exposició, penso que tenim molta feina per fer. I també, com diu l'Anna, no? És una feina interior, no? És una feina de repensar-nos les coses precisament per ser millors, o sigui, per ser més justos, no? Per ser més equitatius amb les coses. Bé, penso que és un punt de partida, realment. Gràcies, eh? Gràcies per les teves paraules. A veure, és un punt de partència, hi ha molta feina a fer, però se'n pot fer molta fent molt poca cosa, eh? Només el fet de prendre consciència, només el fet de prendre consciència i canviar una petita cosa, no sabeu l'efecte multiplicador que té. El té molt gran, molt, molt gran el té. Ara bé, el que no podeu fer, i això em poso on no em demanen, evidentment em direu que jo faré el que em doni la gana i només faltaria, eh? Però jo us ho explico per l'experiència. I no és l'experiència només personal, és el que hem après de tants anys d'analitzar. És que hi ha moltíssima gent analitzant com funcionen aquests processos. No pots aplicar-ho tampoc només a la feina. Si no ho apliques a la teva vida, no funciona. No funciona. És un codi que has de canviar. És un valor que has d'anar reformulant. Tu has de canviar la teva relació amb tots els teus àmbits, amb les dones o amb els homes, depenent de qui siguis. És la relació amb l'altre, és la relació entre sexes. És a dir, jo no només analitzo això, sinó que a la porta d'escola, cada vegada que un pare o una mare, bueno, cada vegada tampoc, eh? Però cada vegada que algú deia, ai, és que aquesta nena, li deia, te n'adones de què estàs fent? Encara tinc amics, de mares i pares, encara que no ho sembli. Però vull dir que hem d'anar fent això. No vol dir que hàgim de fer-ho constantment, ni de manera política, si voleu. Però com canvies, si no la real... com canvies la teva concepció? Si només la canvies teòrica, no funciona. Mireu, us vaig a posar un exemple molt clar. Jo estic grassa, encara que no us ho hagi semblat, estic grassa. I jo em sé tota la teoria de tots els règims. Hòstia, és que ara, dieu-me, jo us ho explico de totes les bueno, de un metge del Nepal, tot el que vulgueu. N'aplico algun? No. Clar, doncs bé, la teoria està molt bé. Però la realitat no canvia si no fas alguna cosa per canviar-la. I això només depèn de tu. I depèn d'una cosa molt petita, de vegades. Perquè també és veritat que teniu molta feina, jo ho entenc. Si tots tenim molta feina, tenim més feina de la que podem fer. Però hem d'entendre que aquestes eines et permeten fer la feina millor i et dona al final molta satisfacció. Primer que tens l'obligació, tenim l'obligació de canviar això. Jo tinc l'obligació com a docent i jo, mireu, el meu no és tan perillós, però la gent que està amb els de P3, això és molt gruixut, eh? Jo els tinc a la universitat, però jo tinc l'obligació d'oferir les mateixes oportunitats a tots els meus alumnes i alumnes. I a més hi hauria d'afegir ajudar aquells que en tenen menys. Però com a mínim he de partir d'oferir aquestes mateixes oportunitats. Sabeu què és el més fàcil? Reproduir el sistema. Reproduir el sistema. Qui parla més, qui gratifiques més, no donar-me compte, no mirar si a més avaluo diferent a un que a un altre, etc etc. I a més ningú et posa problemes, si fas això. Perquè funcionem tots així. El més difícil és fer l'altre. Però alhora... és que és molt fàcil, no és difícil. És difícil la barrera, tancar la barrera, l'imaginari. Però fer una petita cosa, canviar una petita cosa, com et dirigeixes, amb un grup. Jo no sé si vosaltres feu treballs en grup. Si feu treballs en grup, que segurament sí, és igual, poseu-vos a vosaltres en una reunió. Jo estic farta, a la meva universitat, jo no sóc la directora del departament. Ara us explicaré això, per què ho dic això. Jo estic farta a la meva universitat d'estar en reunions de treball, i escolteu-me, tots tenim dies més encertats que d'altres. Escolta, ningú acaba sent millor que un altre. Amb unes coses en saps més, en altres en saps més, però jo estic farta d'anar a reunions, i tinc 50, bueno, sóc del 65, tinc 50 i pico d'anys, que no sé mai quants en tinc, però estic farta d'anar a reunions, estar asseguda a les reunions, i veure com sistemàticament el que diu una dona no és recollit. I després, en una roda així, amb una taula així, dos més enllà, un bon senyor diu el que tu has dit i li diuen, oi, i ara vaig a dir el nom, Joan Carles, quina bona idea que has tingut. Quan tens 20 anys, no dius res, dius, oi, bueno, mira, potser,
No ho sé, estava, potser no ho he dit jo igual de bé. Quan en tens 30, dius, hòstia. I quan en tens 50, dius, a fer punyetes. Però què us heu cregut? Tu, per copiar. I els altres? Per avaluar tan malament. Però què és això? Clar, ui, oh, comencen, ja està la Cristina, uf, ja n'hi ha alguns. És que tu, quan em van votar per directora de departament, el Joan Carles, trobant molt pel passadís, diu, és que tu fas por. I que jo faig por. Perquè no fem aquestes coses, però les hem de fer. Les heu de fer més amablement del que jo les faig, perquè jo tinc molt mal geni, d'acord? I cadascú ho ha de fer com bonament pugui, però s'ha de fer això. Per què? Perquè això genera que després a la teva filla a casa, aquest bon noi, després a casa seva, tenia nen i nena. Jo sé com ha criat a nen i nena. Per molt que ell m'expliqui, oh, i quantes... Dic, però si jo sé què has fet, és el que fas amb mi. Però no amb mi, no és personal, ho enteneu que no és personal? És amb totes les dones allà assegudes. Si jo sé què estàs fent, i li dic, i a mi em preocupa, i aquest ensenya mates. Vale? Ui, ara ja estic donant massa informació. No me'n recordava que estava a justícia. No ensenya mates, no ensenya mates, eh? O sigui, jo sé què fas a l'aula amb els alumnes. Jo sé què estàs fent a l'aula. I clar, i em dirà, no. Perquè clar, jo poso un problema i el problema està bé o malament. Dic, mentida. Perquè tu la nota la poses sencera si està bé, però si no vas buscant d'on pots treure notes. I busques per uns i pels altres, no. Perquè tu consideres que qui estan preparat per les mates, bueno, no sabem qui són, d'acord? M'enteneu? Aquesta lògica és la que fem servir. I és la que feu servir quan esteu dirigint un equip de treball i no us n'adoneu del talent que teniu a davant. Talent per unes coses sí, per unes altres no. Però el teniu i no us n'adoneu. Ahir vaig anar a fer una xerrada en el Club Rotary. No havia anat mai, va ser interessant la cosa. I allà hi havia una noia que em va explicar una cosa boníssima. Ui, sí, ja he de callar, ja ho veig, ja esteu desesperats. No, però deixa'm que expliqui això, que això és molt interessant. Només això, molt. Estic encantada, però penso... Sí, no, ho penso. No us diré el nom de l'empresa tampoc, però la veieu per tot arreu, per aquí a Barcelona. Bueno, doncs aquesta noia que rehabilita façanes, aquesta noia va fer una empresa amb una altra noia perquè la van fer fora de la seva empresa perquè estava embarassada. Doncs ara resulta que és la major competidora de l'altra empresa. I que quan aquest de l'altra empresa, el seu antic cap, la veu, li diu, esclar, és que a mi m'agradaria tenir una empresa com la que tu tens. L'hagués pogut tenir. Només tenia que haver reconegut el seu talent. La va fer fora perquè estava embarassada. D'acord? En aquest cas ha sortit de nassos. Però la majoria de vegades el que fem és deixar d'aprofitar tot allò que podríem millorar el món en el que vivim. I això és una llàstima. Gràcies. No dieu res del Joan Carles, eh? Bueno, no em digueu que no és per estar estona, eh? No em digueu que la cosa, quan més anècdotes expliques, tela, eh? Bueno, abans de fer el cafè, estem esperant aquí al Simpro perquè ens facin, que ens estan esperant, perquè ens facin aquesta performance i aquesta petita sorpresa que havíem pensat que us agradaria. Així que el Simpro Show estan aquí amb nosaltres ara. Hola, bon dia. Bueno, bon dia i benvinguts a Impro Show. Vale. A veure, no ha estat malament. Ja sé que ara esteu aquí amb les xerrades, que m'ha encantat, per cert, ja t'ho dic ara. Vale, però ara passem a fer teatre aquí, que anem a canviar el rotllo una mica. O sigui que anem a fer teatre. I com farem? Mira, anem a fer-ho bé. A Zara, vine cap aquí. Nosaltres entrem i vosaltres, espontàniament, com si jo no hagués dit res, comenceu a aplaudir i a cridar com bojos, vale? Vinga, Zara. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia i benvinguts a Impro Show! Un espectacle on vosaltres no sabreu el que veureu, però és que nosaltres no tenim ni idea del que farem. Així que aquí pot passar qualsevol cosa. Sí, sobretot perquè a l'entrada us hem demanat que poséssiu unes frases. Bé, doncs nosaltres amb aquestes frases farem històries improvisades aquí, en aquest espai. Això què vol dir? Que automàticament us heu convertit en els guionistes de l'espectacle. Així que si no us ha agradat, doncs escolta, no passa res. La culpa és vostra, d'acord? Efectivament, pertanyem a la companyia Planeta Impro i som coneguts arreu del món per les nostres escenografies multimilionàries.
Hi-hi-ha-ha, no riure tant quan sapigueu que aquest espectacle és interactiu i això vol dir que uns 5 o 10 de vosaltres sortireu aquí a improvisar amb nosaltres. Però tranquils, tranquils, perquè acostumen a sortir els de la primera fila. Oh! I els altres no penseu que estareu sense fer res, no, perquè durant tot l'espectacle necessitarem dels vostres suggeriments i per això necessitem que esteu molt desperts. Així que faré una pregunta i m'heu de contestar molt ràpid, d'acord? D'acord? Sí. Va. Perfecte. Vull que em digueu marques de mòbils, ja! Més. Perfecte. Recordeu encendre els telèfons quan sortiu perquè ara estan tots apagats, que sí? Sí, i ara mira, vaig a fer una altra pregunta i més ràpids encara, vale? Vinga, vull que penseu en el vostre color preferit. 1, 2, 3, ja! Molt bé, m'ha encantat. Els tinc tots controlats. Això vol dir que podem començar. Un fort aplaudiment per la Zara! Molt bé. Pel nostre primer lloc necessitaré un voluntari, una voluntària. A veure. Per aquí, com et dius? Javier, un aplaudiment pel Javier. Vine amb mi, Javier. Un fort aplaudiment. Vine amb mi, Javier. Javier, encantada. Mira pots seure aquí, Javier? Sí. Seu aquí. Perfecte. Ara et donaran un micro, Javier. Ara t'emporten el micro. Javier, saps el que és la figura de l'apuntador al teatre? L'apuntador, sí. Ho explicaré perquè ho podies explicar tu si tinguessis el micro, però ho explico jo, vale? Mira, l'apuntador és aquesta persona que antigament estava al teatre amagat així entre bambalines i anava xivant els actors al text quan es quedaven en blanc. I és el que faràs tu, Javier. Seràs el nostre apuntador. Nosaltres estarem fent una història i cada vegada que no sapiguem què dir, et mirarem i tu ens acabaràs la frase, d'acord, Javier? Anem a fer un exemple, que és molt fàcil. Apropa't al micro, sisplau. Sí. Molt bé, perfecte. L'escolteu bé, Javier? Sí. Perfecte, molt bé. Moltes gràcies per regalar-me un... Estic en blanc. Un estic en blanc, ara poder apuntar les coses. Molt bé, un aplaudiment pel Javier. Molt bé. I ara sí, el títol de la nostra primera història diu així... Y si esto te hace daño y si te puede hacer sufrir, ha servido para algo, al menos para mí. Yeah. Bueno, ya un filósofo, una filósofa a la sala. Y si esto te hace daño, si te puede hacer sufrir, ha servido para algo, al menos para mí. Toma ya. Hostia, nen. Molt bé. Hola, què tal? Se'm sent bé? A mi també? Sí, perfecte. Molt vale. Bé. Ja saps, tu d'apuntador, acabes les frases. Cap problema. Doncs comencem aquesta història amb 3, 2, 1, impro. Ah, ja estàs aquí, filla? Sí, mama. Vale, cada dia arribes més tard. Estic una mica agobiada amb el treball. Què et passa, filla? Últimament, el treball... El meu jefe... Què fa el jefe? Què fa el jefe? No sé què fa. No m'escolta el jefe, mama. Bueno, però ja t'expliques bé, filla. Mama, clar que m'explico bé. Tu m'entens quan et parlo? No ho sé, potser hi ha un Juan Carlos que parla abans que tu. Mama... Sempre, a vegades passa això, eh? No em fa cas. No et fa... Mira, aporto idees, aporto coses i... M'ignora. L'altre dia em va dir... Què deia el jefe? Em va dir, què deia el jefe? Com si jo fos la seva secretària. Com si tingués que anar apuntant les coses que ell deia. Et vull entendre, filla, però és una mica liós, ja t'ho dic, eh? Mama, la qüestió és que el meu jefe no em fa cas. No sé, no li importa el que dic. Bueno, no et preocupis. Mira, tu relaxa't i fes una cosa. La meva mare sempre em deia... Crea una empresa de façanes. La meva mare, que sabia molt, em deia, tu crea una empresa de façanes. Quan tens una empresa de façanes no has de tenir ni jefe ni res, tu. Qui té una empresa de façanes ja no es preocupa de res. No sé, mama. Clar, filla, pots mirar d'apuntar-te una empresa de façanes. Mama. O què passa, que perquè ets dona no pots fer façanes? Clar que puc fer façanes. Pues ja està. Porto tota la vida estudiant, tota la vida treballant i ara quan... Quan és la meva oportunitat,
El meu jefe... No sap què dir. No sap què dir perquè no hauria de ser ell el jefe, hauria de ser jo la jefa. Doncs vés a l'empresa i digues, escolta, l'empresa ara és meva. I l'empresa ara és de Façanes. En sèrio, mama? Sí, clar, filla meva. Sí, jo ho vaig fer. Jo abans tenia una empresa de finestres i ara tinc una de Façanes. Ara clar, filla, que no t'has adonat? Ai, ara ho entenc tot, mama. Sí, clar. Bueno, ara et deixo perquè he d'anar a... Una segona història? Ara he de marxar perquè tinc una segona història. I tinc el teu pare i una altra història. Bueno, mama, sí, com sí, entenc. Entre les façanes i les històries. Bueno, va. Tinc un lío que no vegis, filla. Moltes gràcies, mama. Vale, bueno, et deixo, filla. Ja ens veiem després. Sí. Vinga. Toc, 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 toc. Endavant. Hola. Hola, hola. Què tal, Lluïsa? Hola, molt bé. Volia parlar amb tu. Sí, fes. No, és volia... Ja està. Mira, volia parlar amb tu perquè últimament, a les reunions... Sí, sí. Noto com que la meva opinió no... No la tens en compte. No la tens en compte. Perquè està Juan Carlos. Mira, estic sent molt assertiva. Sí. Val? Sí, no, jo t'estic escoltant, t'estic sí, escoltant. Sí, bueno, espero que sigui una escolta activa. Clar que t'estic escoltant, clar que t'estic... És això? Bueno, el cas és que sempre està el Juan Carlos. Sempre. Sí. Però també estic jo. Vale. Que no ho entens. T'entén perfectament, sí. El projecte que... El de les façanes. Sí, què t'ha semblat? Què m'ha semblat? Molt creatiu. Molt creatiu. En sèrio? I tant, mira, saps què estava fent ara mateix? Digues. Estic canviant l'empresa, la faré de façanes. Ostres, tu! És tan creatiu, però no m'havia vingut mai al cap. I tot és gràcies a tu, Lluïsa. A Juan Carlos me l'escolto perquè parla ell sempre per sobre. Ja, bueno, però, sí, de veritat, qui t'escolto és a tu. En sèrio? Sí. Perquè jo pensava que no. A veure, a vegades no m'has... No, a vegades un té un concepte i no se n'adona de qui és i on està. Això és molt important. Mira, hi ha una frase de Kant que diu... En aquests moments, Kant no està dins de les meves possibilitats. Ja el mateix Kant ja ho deia, això. Kant deia, en aquests moments aquesta frase no està dins de les meves possibilitats. O alguna cosa així, deia Kant. Sí. Ho deia, eh? És la frase de Kant, sí. Exacte. Per això, mira, Lluïsa, veus? En el teu projecte, si et sembla bé, posarem el teu nom. Home, clar que em sembla bé. Perquè... O no? Sí, bueno, és el meu projecte. Exacte, t'ho estic dient, és el teu projecte. Sí. Així que seràs encarregada de... De dir-li al Juan Carlos que d'ara endavant la cosa no anirà com fins ara. Seràs l'encarregada de que si la cosa va com va, dir-li al Juan Carlos que com va no va la cosa com va. Això, li diré, això ja t'encarregues tu de dir-li al Juan Carlos com parlaré vulgui. Parlaré jo amb el Juan Carlos? Exacte, perfecte. Sí, vale. Moltíssimes Lluïsa, gràcies. Sempre havia volgut tenir una empresa de façanes, t'ho juro. No sabia quan ni collons, ara. Ha sigut una cosa de la meva mare, bueno, sí. Una idea, sí, una mica boja, però... La teva mare, mira, quan vegis a la teva mare, li dius... T'estimo molt. T'estimo molt, perquè una mare se l'ha de dir cada dia, això. T'estimo molt, d'acord? Molt bé, parlarem amb Juan Carlos. Sí, vaig acabar de posar la façana. Vale, gràcies. Juan Carlos. Ei, hola, què tal, Lluïsa? Hola. No t'ho creuràs, saps? Sí. He tingut una idea. Ara vaig a dir-li al jefe. Anem a fer una empresa de façanes. Aquest és el projecte que et vaig passar per mail l'altre dia. M'ho vas passar? No ho sé, no ho recordo. No ho he mirat. Sí, és una idea que he tingut jo, saps? Bueno, mira, he pensat... Bueno, no he pensat. Vull dir-te que... Què? Que a partir d'ara, hi ha una cosa que penso que... ¿Y si te hace daño? ¿Y si te puede hacer sufrir? ¿Ha servido para algo?
al menos para mí. Estás despedido. ¿Eso es de la Pantoja? Es que me has dicho de una manera, digo, si es una cançó de la Pantoja. Es una cançó de Isabel Pantoja. Ah, ¿y qué vol dir això? Doncs que estàs despedit. Acomiadat? Sí, t'he acomiadat. Hòstia. Sí, bueno. Pensava que vindria el jefe directe a dir-m'ho a mi. No, ara sóc jo, la jefa. Has passat a ser jefa, tu? Sí. Amb quines idees, si totes són meves? Amb l'empresa de façanes. Molt bé, molt bé. Doncs això, ara estaràs contenta. Fins aquí! Perfecte! Molt bé! Molt bé, un aplaudiment! Molt bé, moltes gràcies! Molt bé, Juan Carlos. Escolta, guionistes com tu fan falta a Hollywood, ja t'ho dic, eh? Molt bé, molt bé. I per la següent història necessito una persona també que està aquí, la noia aquesta, com et dius tu? Laura, això que no me'n recordava. Vine cap aquí, Laura, fora aplaudiment. Laura, seu aquí, que et donarem el micro i un llistat emocional, perquè en aquesta història et convertiràs en la nostra directora emocional. Vale? Què vol dir això? Nosaltres començarem una història i quan et mirem, tu ens podràs dir una emoció, la que vulguis, del llistat, i nosaltres la incorporarem com si formés part del guió, d'acord? Uh-huh. Anem a fer un exemple, i veuràs que és molt senzill. Ah. Ostres, mamà, no t'esperava tan d'hora. Miedo. Mamà, no he netejat la casa. Molt bé, un fort aplaudiment. Perfecte. I el títol per aquesta història diu així: hem de ser lliures i iguals. D'acord? Aquest és el títol per aquesta història. Hem de ser lliures i iguals. Molt bé. Tenim aquest títol per aquesta història, ho tenim preparat? Sí, doncs vinga, tots junts amb mi. Comencem en 3, 2, 1, impro. Ja està el cafè preparat, carinyo. Oh, he dormit fatal aquesta nit. Bueno, normal. Ahir vas arribar molt tard. Sí, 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 sí. La feina, carinyo, ja ho saps. Sí, la feina. La feina, sempre la feina, et sí. Fa arribar tard. Jo saps? També treballo. Ah, sí, no, clar. Ja, no, no. Però ja saps com és la meva feina. Sí, clar, és una feina... Impaciència. Vinga, vinga, el cafè, vinga. Vinga, no, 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 vinga. Ja està, ja. Molt bé. Ja el poso jo al rentapaixelles. Vale, vale. Avui potser arribo jo tard. I els nens? Bueno... Són també els teus nens. Però t'estimen més a tu. Si estic jo, sempre diu, i la mama. Clar, jo no puc fer-li això als meus fills perquè... Indiferència. Ara me'n vaig, tinc coses a fer. Ara estic tot el dia parlant aquí. T'hauries de preguntar per què m'estimen més a mi que a tu. La mama és la mama. Bueno, perquè la mama és la mama. Si el papa és el papa. Però tu jugues més amb ells. Jo és que no se'm dona bé, sóc home. Que trist. Que trist el què? Que no sàpigues jugar amb els teus fills. No, ho intento, però el que passa és que quan començo a jugar... Gelos. Però clar, tu ets la perfecta. Ho fas tot bé. No donis la volta a la turita. Bueno, ja parlarem. Sí, sí. A quina hora arribaràs? Bueno, no sé. Com tu ahir, no sé. Alegria. Ai, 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 no sé, perquè avui és un dia molt especial. Molt bé, ja ens veurem, ens truquem, vale? Sí, adéu, sí. Adéu. Adéu. Per la nit, a casa. Nens, vinga, va, no feu això, va. No, al lavabo. I la mama, on està la mama, papa? La mama no està aquí perquè... Alegria. La mama no està, no està. Podem fer el que vulguem, tu. Per què estàs aquí, no està la mama? Perquè la mama tenia coses a fer. La mama també té coses a fer, m'ho ha dit ella. Jo li he dit, jo li he dit. Però tu no saps jugar, tu no saps fer res, només treballes, només no estàs amb nosaltres. La mama també treballa i està amb nosaltres. Bé, a mi m'agradaria fer-ho, filla, però també és que no em feu cas, perquè jo estic dient les coses i... Compassió. Ai, pobra, vas amb els mocs a la cara.
Neteja, et ves al lavabo. No, no, amb el pare no, això li faig a la mama també. Sí que li faig, sí. Bueno, va, aneu al lavabo, va, vinga, va, vinga, a l'habitació i a dormir, que ja s'ha fet molt tard. Vinga, som-hi, va, vinga. Papa. Què? Vull un conte. Que el faci jo? Sí, que em contis un conte, com fa la mama. Ah, vale, vaig a mirar. Sí, on estan els contes? No, la mama se'ls inventa. No té llibres? La teva mare és que és molt especial. La mama s'inventa Ira. Els contes. Ira. Clar, la mama a sobre amaga els llibres a dins del cap perquè no els trobi. La mama se'ls inventa, té molta imaginació, és la mama. Bueno, vale, pues mira, anem, jo us explico un conte també, vale? Sí. Perquè no es digui que no explico contes. Saps una cosa, papa? Què? Que sé molt poques coses de tu sent el meu papa. I què vols saber del papa? No sé. Què t'agrada, papa? Bueno, pues lo normal, anar amb els amics, aprendre alguna cosa i després... Vergonya. No t'ho puc dir. Ets molt petita i són coses de grans i no ho enteneu, no ho enteneu. Vale, vaig a explicar-te un corte. I hi havia un noi, hi havia un noi que li agradaven molt els cotxes, no? I llavors portava un cotxe. I a anava mi també m'agraden els cotxes, papa. No, però era un noi. Ja, però a mi també m'agraden. Pot ser una noia, la mama sempre ho canvia. Sí, la, jo vull que sigui una noia que li agraden els cotxes. La mama ho fa tot al revés, ja t'ho dic jo. No, per què no? Sorpresa. I, Sorpresa. Oh, és veritat, li puc donar la volta. Clar, papa. No havia caigut en això, sí, filla. Jo vull conduir. Hi havia una nena que li agradava molt els cotxes. Sí? I un dia va decidir fer el París-Dakar. Oh, et sembla? Sí, m'agrada, m'agrada. Continua, papa. Molt bé. Doncs vaig jugar, i va guanyar. I ara, bona nit. Bona nit, bona, ja m'havia emocionat. Sí, però demà hi ha col·li, ens hem d'aixecar d'hora. Sí. Tristesa. Ai, pobra, és tan poca cosa. T'estimo, sí, papa. Sí, sí. Carinyo, ja he arribat. Són les 2 de la matinada. Bueno, s'ha allargat la cosa, estava... Vergonya. M'he pres una copeta? Vale, vale. No, no, estava, així, eh? estava preocupat, saps? Per què? Perquè no arribaves, dic, no sé si és que ha passat alguna cosa. Confusió. O no ha passat res. Ha passat, no ha passat, no ho sabia, no, ja que havia passat, saps? No, ja ha passat, ja se m'ha passat. Sí? Et dic una cosa. Digues. Feia temps que no estava amb la nena, la posava a dormir i m'ha agradat. M'ha agradat. M'ha donat unes lliçons, m'ha parlat des d'un lloc que m'ha fet aprendre coses noves. Hem d'aprendre dels nostres fills. Mira, farem un tracte, no sé si t'agradarà o no. Sortirem un dia cadascun. Ostres, quin ritmo. Vale. Vale, vale. Així serem iguals i serem lliures. Què et sembla? Perfecte. Fins aquí. Molt bé, Laura, molt bé. Gràcies. Bé, nosaltres ara ja hem acabat. Després ens tornem a veure. Ara teniu una estoneta de coffee, d'acord? Molt bé, gràcies, fins ara.